Som tres fos que es troben al vent, la Berta, la Júlia, la Sofia present, amb un bon cafè a la mà, la vida debat. Parlem de tot i de res, i és això que ens agrada. Bon dia, bona tarda o bona nit, benvinguts. Crec que és el 12è episodi de Pico 3, si no m'equivoco. 12è? Sí. Sí. Ja De la és el temporada 12è. 3. De la temporada 3, òbviament. No Home. només portem 12. De fet, no em compten Calcula mai bé. quants episodis Jo sí, portem. jo tinc calculat són entre 36. 13... Ah, bueno, jo En dic total. entre 13 per temporada. Aquest serà el 37. Que fort. Bueno, com deia, benvinguts i benvingudes. Recordar que també estem dintre de la UAP Mèdia, que ens podeu escoltar un dia abans, els dimecres, que és UAP Ràdio 100.3 FM. Tenim una xuleta allà al costat. Avui venim a parlar d'un tema que us vam preguntar per Instagram, a veure si ens podíeu ajudar, i crec que no Perdó, és tothom que ho crec que no, entén. no havia parlat encara. Perdó, De què? Era només per dir que estic aquí. Ah, És com que no he dit hola ni res, crec. La Berta s'havia de presentar, no fos que la gent pensés que No, no és com estàs, que- estàs molt a dalt, no? M'acabo de pujar. Ah, És que, vaig super a dalt. és que pensava que estava molt a baix. No, sempre estan a baix, sempre has de pujar. Bueno, Perquè arriba... i molta gent no ho va entendre el tema, llavors ens dedicarem a intentar explicar-ho bé perquè si no, no serà inútil, no? Ni no entendrem res, ni uns ni altres. Però primer el repte, no? Primer el repte. Bueno, vale, voy. Ah, vale. Vinga, va. Carai, tu, aquí anem amb pressa. Ara vull... Ah, Bueno, espera un una moment. mica sí. Volem S'ha de un dir... context. Sí. S'ha de dir que ahir... no vam sortir de festa perquè jo vaig anar a dormir a les 12. A les 12:30 estàvem al llit 12 tots, i alguna sí. No és broma, Però és com si m'hagués atropellat un camió, tio. Tinc una ressaca com de cansament. Perquè ahir va ser carnaval de la UAB, Ah, bueno. vam anar, Sí, però ens és que vam anava a dir això disfressar... perquè... Disculpeu les molèsties si no estem avui a Avui estem tope. Jo com estic si estiguéssim constipada. de ressaca. Per mi és com si estiguéssim... És no que estem. no us passa a la gent que, no sé, ara teniu 21, 22, tal, sortir de festa, que tampoc és sortir de festa, i estàs al dia següent com si no et poguessis moure. També et dic... A veure, tenim 21 anys, Però dic, em passa molt, abans no em passava. No sóc tan vella, per què em passa? Però no sé. No sé què dir-te. Bueno, En fi, el repte d'avui està basat en una cosa que vam veure, que es diu... Perdó, també vull dir que vaig al millor club del món perquè em Vale, vaig Berta, donar una cosa compte... més que vulguis Vinga, dir. va. Com Em vaig estàs donar avui? compte ahir... Secció Berta. Com et Em trobes? vaig donar compte ahir que no l'havia portat mai al podcast, ninguna de les tres, una samarreta del Barça, i vaig dir, joder, toca. toca, no? Puc, ja? Sí. Vinga. I a més... És basat en un... Bueno, suposo que més gent no ho deu haver fet, però no sé com es diu aquell podcast. The Basement Yard. The Basement Yard. Basement Yard. Que vam veure que bàsicament el repte el que consisteix és que us diré dues lletres, una amb la que comença i una amb la que acaba, i heu de fer una paraula. Serà aleatori. Vale. Vale. En català. Sí. Molt bé. Vinga. Les lletres són... Espera, ho dic perquè és que si no us direm sense... Sí, perquè si no va M'he bé de també. concentrar, a més, Comença amb W, acaba amb E. W és... Sí. Què cojones? A veure, és que també, clar, una cosa, hi ha lletres... Comença amb G i acaba amb D. Gerard. Val el nom? Vale, bueno, sí, però Sí, un moment. Hi ha lletres que no són pròpies de... Gerard. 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 Hi ha lletres que no són pròpies de català, tampoc, saps? En plan... Bueno, O sigui, valen noms de persona, Sí. en aquest cas. O ciutats, no. també. Sí, també, Vale. tot. Vale. Comença amb R, acaba amb L. Raspall. Joder, Però què Sofia, dices? se't dona superbé. L, doble L, L, és lo mismo. No, ja que dic, que sí, vale. que està bé. Vaya Però que màquina. al igual bastant ràpid, tio. Estic descobrint un don. Real. Un altre. Comença amb A, acaba amb B. Amb. Vale. No, ai, era V. Bueno, sí, vale. Amb V. Sí, bueno. No va fer... Comença amb S, acaba amb L. Sol! Sal. Ella. Sol, sal. Sol. Comença amb A, acaba amb W, el passo. Au. Comença amb B, acaba amb L. Ball. Hòstia, crec que ho tinc massa fort. Folles. Pal! Última. Qui l'encerti Guanya. guanya el repte. Comença amb P, acaba amb D. Pot. Ai, no. Sí, home. Hòstia, crec que ho tinc massa fort. Sí, home, pot. No, m'he liat. És que surt període.
Canvia. No, hi ha d'haver-hi una. Unes altres. Vale. Comença amb G, acaba amb P. Glob. Oh, molt bé. Us juro que em fot uns sustos. Baixa'm, Ha guanyat la Berta. He començat a tope, però... Ah, superbarcelonina, però quan celebra alguna cosa diu su. És que abans que el Cristiano Ronaldo ho va fer algun No dic jugador del res. Barça, No, segurament. no Jo diem dic res, tot. però sí. Però ho dius tot sol. Tot sol, sí. Tot sol. Tot. Vale, guanyadora del Joder. repte. Berta, un Berta aplaudiment. Plans. Com sempre, és que sempre guanyo, és que estic acostumada. Vale. Vale, sí. Sí, vale. Okay. Què és únic? Hem presentat el tema? Sí. Vale. Anem a parlar sobre diferents X. Una llista. Baixem de la lluna, aterrem... Sí. Perfecte. Peus a terra, vale? Vinga. Anem Som a parlar pico 3, sobre vale? diferents Guapmet. X que ens poden donar. Majoritàriament nois, no? Jo he enfocat cap a Bueno, aquí. jo nois. Cap a homes, sí. Sí, cap a homes. Alguna vol dir alguna cosa? Jo nois. No, jo també, No, homes. és- Ah, vale, perfecte. Quan ens estàs coneixent a modo romàntic. Sí. Tipo, no Tipo, és hi un ha una amic. atracció tal. Hi ha Sí. alguna cosa. Són coses que... Mira, li he preguntat al ChatGPT. ChatGPT diu el següent, t'acaben d'enviar un missatge. Perdó. Sí, únic és una sensació sobtada de desafecció o rebuig cap a algú, especialment en el context de les relacions romàntiques o les cites. Pot ser provocat per alguna cosa petita o insignificant que fa l'altra persona, però cada cop i volta et sembla insuportable o desagradable. Dale. Dit això, que empiecen los juegos del hambre. Començo jo? Vinga, va. Vale, és que l'altre dia... o sigui, ja nosaltres vam dir, vale, pues parlarem de X, no? Llavors ens havíem d'anar a fer una llista bueno, fins avui. Llavors, anava pel carrer Fins avui, i vaig m'he veure un fet tio... avui tota. Bueno, això és la dedicació que cadascú té. Vaig veure un tio que es liava un cigarro, no sé què, i normalment quan es lien els cigarros són molt sexis, els tios. Sí, sí, sí. Es lia el cigarro i quan va dins la llengua fa... Vale, la llengua així. Terrorífic. O sigui, no... no. Així. I vaig pensar... Uah. Ui! O sigui, ja per si una persona que fumi diàriament, a mi Ic. X, sí. També, sí. no em va, vale? Sí. Però si ho fas, tio, almenys fes-ho sexy, saps? O quan fumen i deixen com molta bava, no? I veus com el cigarro se'ls hi comença a fer babeta. Saps? Això ja és tipus, hòstia. Relacionat a això, que també ho vam dir, em fa ic que tirin lapos. Ja. O lapos amb moc, o lapos en plan, quan algú està ja... I ho tira al carrer, sobretot al carrer i al terra. És com... Ja. A mi no m'agrada gens. No, a mi Em tampoc. sembla com desagradable i com Molt antihigiènic. desagradable. Bueno, no, antihigiènic... Bueno, sí, com... No, ara no toca, no? Ic. Un altre ic és... És que m'ha vingut al cap, però quan... Saps la típica gent que fa com jocs amb els bolis o... I se li cau. fa així, Ei! no sé què, i, tal, i se li cau i és tipus... Vaya Amb el que estaves quedant. Amore. O la motxilla, o no sé què. Tal. O pujant les escales com de 2 en 2 o de 3 en 3. I tropessen. I la baixen en plan a trote, saps? I a sobte, saps? És com... Oh, Bueno, és com la gent que fa caballito i de cop... Saps? Amb la Sí. moto. Això és una ic, això és terrorífic. O amb la bici, dona molt d'ic. terrorífic. O amb el cotxe, quan... I vas en plan superràpid. És com... Horrible. Va, calma. Jo he tingut que és que Calma. l'he vist repetidament a la Isla de les Tentaciones quan els enfoquen menjant, ¿vale? És que no saben agafar bé els coberts. O sigui, És veritat. el ganivet i la forquilla... O sigui, és com... Tia, és més difícil menjar quan estàs menjant tu que com menja la gent normal. Sí, Com si fes enganxet, no? Sí, sí, molt heavy. sí és... Relacionat amb coses de les mans i tal, que no sapiguin com agafar el mòbil i teclejar amb les dues mans. Saps que sí, una mica... Això, he vist. Això ho faig jo, És que també us dic, a mi, tota la llista d'X que porto es pot veure adorable, depèn de qui, O o el que ic. et doni ic. Hi ha una Home. fina línia, Jo, quan li dono el mòbil a la Sofia i la Sofia pitja així les tecles, Ja, però... pitja. M'ho diu sempre. Sí. Sofia, És com mono. i jo, És que és a molt veure, boomer. Et molesta? Com bo. Doncs pues venga. I ja està. Però sí, et pot donar ic. Però que et fa ic, Pues encara ho fa venga. més. Venga. Vinga. És com a l'Eros que va dir le he dejado de gustar y me da la gana. Això t'anava a dir, semblant a això. Que vagi de saber-lo todo. En plan, a mi em dona ic quan una persona intenta com demostrar que ho sap tot i com
es sobrepassa però una cosa, és de que- ser humilde. crec en que plan. és no, únic. no, A t'estàs mi em sembla confonent. O únic. sigui, és una cosa que fa ell repetidament. La cosa és que és únic, és No, una cosa pots que fer fa un cop. ocasionalment que dius oh! Bueno, Clar. però això ho pot fer un cop, igual no és propi de la seva personalitat, però en un moment va de saber-lo todo. Oh, bueno, És que jo he de dir que a vegades... Vale, em costa diferenciar entre ic o algú que... No és red flag, eh? No, No. però tampoc és red... Però això no és red flag. Tipo. Home, no és, sí. Bueno, és, sí, això és un sí. tret que no t'agrada. Però a vegades la gent no Però veu la ell que és com diferència. que No, de és cop una estàs tonteria. tot superbé i passa Sí. això i dius, Sí, sí, sí. uah, tio. Però no tonteria tipus de les cares, vull dir que no Sí. tens a veure Bueno, amb la igual seva tinc aquí personalitat. coses que igual no són X, però per mi són X. I ja Vale. està. Vale. Per mi únic és que porti ulleres a sol en interiors. Tipo que a sota del televisor al centre comercial amb les ulleres. És tipus, per què has de fer això? I una Ray-Ban d'aquestes, en plan... Saps? Tipo, per què? No, ara no. Jo tinc un que és més o menys els tios quan porten guants, tia. O sea, un tio portant guants és que és gens sexy. És veritat, és un sexy. És com... És super, tio, què fas? Jo anava a dir- Poden les mans a la butxaca, però amb els guants allà, amb el cap... És que, on vas? Jo anava a dir que porti botins. Botins, tia. Sí. D'aquests Sí. botins i que es vegi el mitjó i el pantaló. No jo puc no amb els puc amb les botins. Timberland, ho sento, Jo tampoc, ni amb les Panama Jack. No, i amb les Panama Jack sí, m'agrada molt. Potser és Però, el mateix, les Timberland i les Panama Jack. però jo dic un tipus de botí. Les Panama Jack amb un pantaló ancho i tal m'encanta. No. A mi sí, però No un botí compro. d'aquests en plan estrechito, no. Bueno, ja, això ja és... No, bueno, no, això... Jo tinc un... és molt bo, de dir. Saps quan tens un pèl a la boca? Pues imagina que té un pèl a la boca, però no el trobes, saps? Ah! Això és horrible, quan et passa? Tio, jo estic amb un tio a una cita i comença... I no el trobes, en plan, tio, treu-te'l. En plan, Tu veus, sí. No, és aquí. Ah? A l'altre costat. Ai, buah, tio, mala, No ho havia mala. pensat, això, perquè a mi em passa, Bueno, però a la gent també, clar. Igual que quan té un paluego i és tipus, ai, tens algo aquí, a on? I comença a remenar. I no A sap, on? no A sap on? quina de... No, no, aquí. Que també et dic, a veure, això també es passa a tothom. Ja, ja. Vull Clar, dir, Això clar, és és que, de universal. fet, aquest el vaig pensar perquè jo tenia un pèl a la boca i no el trobava. I vaig dir, això li passa a un tio davant meu És i que penso, això passa, buah. allò del pèl, quan passa... a mi em passa molt, i si tens Sí. gossos ni O t'explico. quan vas amb bufanda, sí, Sí. amb gossos gats. Mm. Vale, a mi em dóna molt ic algú que està amb un xicle i fa burbuja. A mi això em fa ic. A mi més A Soc veure, molt en especial. realitat, Em fa estàs ic, en una tipus, cita per amb què ho un vols tio. fer? Per Se sent què així. fas la burbuja? No, però a I mi- comença... Què em vols demostrar? No sé. No, Tipus, a mi em sembla en plan, Per la tio, cara. a veure, una valefaràcia. A mi em fa ic. Després ja... Xulesco. a mi em fa Però ic. bueno. Però no és únic Tipo- en plan... ah, no, a mi sí. O sigui, no em deixaria d'agradar la persona, saps? Ja. Mm. No, a veure. A mi una cosa que em fa ic és típic, així com molt estereotip, no? De, ai, no puc obrir aquest pot, m'ajudes? I que no pot. No pot. Llavors tu dius, no, però a veure, pica contra la taula o amb una cullera, fes pressió. I ell, que no, saps? Vermell i tot. I és tipus, no, da igual, tipus, si no pots, no pots, no res. Carinyo, ja està. Jo, que no sàpiga tirar de cap. O sigui, que tu Ui, vagis això un ho he dia dit, és a veritat. una Oh. piscina I no es tiri de cap. i no sàpiga tirar Tinc de una cap. mica que no està tirada de cap i és molt fort. O, que no A part no, i que ho intenti i estigui, Sí. pum, en plan així, saps? que totes aquestes Planxar coses que són de com... cames. Poca que tothom sap- psicomotricitat. Mira, que no sàpiguin xiular també dona molt ic. Tipo que comencen... Jo no sé Que també xiular. dic, jo no sé xiular. Jo tampoc. No sé xiular. Cap a dins? És que no sé cap a fora. En fi. Vale. Una cosa que em fa molt ic és amb algú que igual porta sense parlar anys o mesos i tal, i que et donin like a una història o una Però és que això no foto. és únic. Això és únic, perquè no ho fa ocasionalment, i ho fa un cop i ja em fa ic. Això Però, és mentida, a- Sofia, a perquè veure. et dic jo que tu et dona like. Una cosa, no, únic em fa és que ic. Em fa ic. tu Ja, estàs t'ho coneixent, juro. una cosa, tu estàs coneixent una persona, no et deixes de parlar un mes. Bueno, però no, O sí. Bueno, No, però la cosa sí. és que tu estàs coneixent algú i amb això dius, joder, és que ja no et vull seguir Bueno, me la coneixent. pela, a mi això em fa ic, i ja està. Et Me fa la pela, ràbia. col·lega, me No, la em pela, fa col·lega. ic. És un ic, és com... per què ho fas? Això és ic. No! Sí, No da és igual si no un ic. l'estàs coneixent. Sí, da igual si... En plan, vale, hem dit que és Un ic- quan coneixes algú, però també pot ser No. després de conèixer-lo. Únic és tipus, saps els vídeos que diuen com li dic que ja no puc seguir coneixent-lo perquè Però jo m'ha fet això? He vist altres persones fent X i no havia de ser... O sigui, concretament això, que m'he informat. Bueno, jo ho interpreto com a Que sí. coses banals, tipus que no té res a veure amb personalitat, sinó una cosa que ha fet aquella persona innocentment,
Tipo, treus un pèl de la boca, mastigar Bueno, mastigar pues jo xiclet. això no em surt. Jo tinc X més intensos i ja està. Vale, bueno, Seguim. un poco de todo. Mm. Per mi, únic és la gent que no sap anar en bicicleta. Tipo, Joder, que no tia, sàpiga anar en m'estàs escrivint a mi bicicleta. tot el rato. No sé xiular, no sé anar en bicicleta. La gent que porta ulleres, tio. No, però dic, saps que van en bicicleta però van com amb les cames superobertes Jo o de, te- no saben frenar. Jo t'estic pillant, és poca psicomotricitat. Sí. Que no saps fer la voltareta, que a una cotxoneta no, és que no la saps fer, o sigui... que... Saps com aquest... Sí, Va! Saps? Aquí no puc dir t'ha res. mirat amb una cara així. Ja, no, aquí no puc dir res, aquí. Et fa xic jo ara, no? Pues sí, ara que ho dius. Una Jo, cosa que... quan estàs una espera, vegada- espera, no, bueno, És que també té amb la Sofia. És quan... Acabo sempre salpicada, jo. És que és quan... És que... Quan fan coses amb la llengua tot el rato, en plan, que intenten... Estan super... És que també et dic, és com mono, perquè en realitat algú que fa com... A veure, depèn. és mono. Òbviament. Però quan és com... Quan és molt heavy, Tu depèn. no. Bueno, Quan és pues molt ja està. exagerat, No, a veure, això no ho faig, tia. Per això et dic que no els Vale, estic parlant vale. de tu. Sinó gent que és extrem... Sí. Bueno, haurà d'anar al logopeda, aquesta persona. Jo és, quan per exemple, estàs amb algú, ¿vale? I estàs un dia pues, a casa, tal, i diem, no sabem què mirar. Ai, a mi m'agrada molt la que s'avecina. Bueno, no banco, però mirem, és igual. I no comença, amai! Què? Això t'ho han fet? Com que mai? De l'Amador. De l'amador. Amai, Comença, Amador Ribas. Amai, És que no mira amai! És que em fa vergonya fer-ho a mi. Tipo, com jerga de la que s'avecina, dius? Sí. És escarós. Totes aquestes coses que semblen idiotes, en plan, que no saben, o sigui que... És que no... Bueno, da igual. Com poca espavilació, saps? Sí, tio, en plan, va, que tens Espavila, 21 macho. anys, en plan, tio, joder, Sí. no acabes de néixer, saps? Ostres, un altre ic. Que vagin sempre amb les sabates descordades tota l'estona. No, jo la gent que li dius, Tipo- ai, tens la sabata descordada, et diu, ah, ja, Que et pots trencar els pinyos. que te l'acordis, t'estic dient, saps? No t'estic dient, ai, mira que casualitat, la tens descordada. No, t'estic dient, corda-te-la. Algú que parli amb la veu molt infantil. En plan, no, que tingui la veu molt... Jo bajo estic coneixent decibeles. algú i en plan, comencem a entrar en confiança i em comença... És que tenia apuntat, Jo és que tenia tinc una apuntat també amb que això. digui No grax, que digui grax, en plan gràcies, grax, o chi per WhatsApp. Com xi. Sí. Vale, que digui chi. I com s'escriu? Guapi amb CH, W. sí. Ah, és Sí. Ai. És Bueno, que- jo això ho he fet. Xi. Sí, en plan, però no algo que conega alguna amiga. Tipo, en vez de así. Però no cal dir ok o... No, sí. Yes. Sí, jo ho he fet. Amb o X, sip. X, I. Nop, que també... Però bueno, sí, sip. No, Steve Nop, Nop no jo ho ho faig, dic a vegades, però... eh? Sí, També sí. he posat que escriguin en comptes de par X. Això és boomer, per mi. Sí. Vale. Per mi, ja, jo no crec En que plan, no ho és... faig. O és per què boomer. X què. Saps? Perquè això ho feien per l'SMS. Perquè Clar, valia perquè- menys clar. diners. XO, XO. Ah, ja Costava està. menys. Una cosa que fa molt ic, i jo crec que ho he viscut jo i ho fa tothom en realitat, però em fa molt ic, és quan més que l'estàs presentant a gent o esteu com quedant amb no sé qui, i és com que no sap ben bé què fer, si donar dos petons o la mà o xocar el punyos, Sí. genera com aquesta incomoditat de... Jo crec que quan coneixes algú, això ja és fora, però quan coneixes algú has d'anar molt clar amb la intenció que vas Clar, a saludar. Si clar, vas a fer una directe. abraçada, És has d'anar des de el 10 metres saludó- abans. El saludó és molt important, eh? Ves, directe, Sí. ves així, Clar, sí, en ves plan- torçada ja els dos petons. Si és una abraçada... I, Si vols perquè, xocar- I perquè a la nostra cultura està normalitzat donar dos petons, però hi ha cultures que Ja. es saluden amb la mà així, eh? No, i de fet A amb mi els em ve algú em saluda argentins... així i dic, Amb els argentins ens passava amb els amics d'Uruguai... Ai, no d'Uruguai. donen dos petons. Erasmus. Argentina, no? Ens pensava que cada vegada que quedàvem per primer cop, després ja estava una abraçada i punt, però quan quedàvem per primer cop i tal, era en plan... No, perquè No no, saps què jo fer. dos, tu no. donen el petó per començar Sí. per una altra banda, crec. Sí. No. I donaven un Ja, només. No, és la cultures mateixa, així, però és eh? una abraçada i un petó, i ja està. És com que semblava que... Llavors atrás... Com et Jo sempre tiro per l'abrazo, si no, abrazo. Ja. Però, mira, Ja, però no coneixes tant a la persona Ja, com per ja, ja. donar-li una abraçada. l'abraçada de la primera vegada que coneixes algú... No. Sí, Sí, no. no. Què dones? La La mà? despistaràs. És que la mà- No, dos petons. Dos petons, ja. Pues justament jo dic que Sí, sí. és molt fàcil. Dos petons. Però no és Sí. universal, llavors, clar, depèn Clar. si l'altra persona... Sí, però dic, en l'ambient d'aquí... Clar, si ho fas aquí, sí. Allò que et donen la mà Sí. o tal, no, és com... Ves directe... Fes-ho que... Tot està bé, però fes-ho directament, saps? Sí, jo opino igual. Bueno, no sé si és únic ara o m'he anat a
a coses que no són, però que l'estiguis coneguent i et digui, en plan, bebé o tal. Ai, Sofia, O babe. això és terrible. Ja, és terrible, em dona molt d'aic. Terrible. Quantes dona vegades molt t'han d'aic. fet i ho has acceptat? No! T'han dit Però bebè. això... Babe, moltes vegades tothom. Ah, Tots no els francesos, tots. Però Babe. això ja... Babe Per mi després és de diferent, dos- eh? És el mateix. A És un el estranger mateix. que a sobre és una altra És el manera de mateix. fer. És el mateix. Ja, però és que igual ja ho Però tens jo normalitzat. ho rebo com únic. En plan, em fa com... No sé, no... Pues no lo parece, ¿eh? Tia, sí, no... A En plan, mi em ara diuen m'ho fan i... Bueno, a mi em diuen bebè i No em dic sé, jo que no puc. faria... Jo per mi... Com no sigui broma, no... O sigui, ha de ser broma. Ha de ser broma. No sé. Bueno, com el que dèiem en anteriors... Ni mami, ni pa. mami xula, ni... No. Vamos. No. Un altre és que estigui, no sé, o menjant o algun plan que tampoc té molt suc i està aquí. Soc jo, Amb jo el soc un gelat. taco. Ja, però potser és un tros de... En plan, com et pots tacar amb això? O sigui, Sí, si és sí, una sí. cosa que té Vale, salsa, és vale. molt més probable que et taquis o oli i tal. Jo també em taco. Però quan és una cosa, en plan, Ai, que de dius... tacar. Sí, que no que t'has de dius, tacar. Tio, com et pots tacar amb això? I vas i et Tipo, Pensava que no això ho penso d'això. Pensava que no sonaria, perdó. És igual. Com no de sonar si són mocs, Sofia? Perdó. És com si, per exemple, jo que sé, s'estava veient el típic suc en la palleta i el tetabric i tal, i es taca amb això, perquè apreta masses. I això ho faig. Et taques amb Ah, això? no, tacar-me no, Però però no apreto molt. taques. M'imagino que, Vale, que però- fas així, fum. Oh, ja. Saliva, Com- saliva. No, Mira no que- controlar allò de que xucles i després surt el suc. Ah, per- Tio, ja va sent hora que controlem això. Saps que molta gent no ho sap, això? El que si fas així Jo surt us per ho dalt. juro... No. No, que si és tu quan suc- bufes Sí. i després et surt el suc sol. Ja. No, però jo No ho dic, sap. que hi ha gent... Que, o sigui, a vegades passa que quan tu xucles i després deixes, surt suc al voltant de la, Sí, de la sí. canyeta, saps? Quan no saben caminar molt recte, saps allò que van Quan com... tenen un pas raro. Saps quan vas a algú al costat i et comença a empujar que diu, bueno, envia'm a... Pues soc jo. L'altre dia li vaig fotre una empeta i li vaig dir, Tia, tio, para ja. Camino tendeixo a anar-me de costat, jo sempre m'ho diuen. Però a part, vaig golpejant, sempre. Jo anava a l'esquerra i em anava xocant a l'esquerra. Sí, En sí, canvi, a la això em dreta passa. i em anava xocant a la dreta. I dic, joder, Bueno, resum de l'episodi. Tots els dics, la majoria... No, és broma. Però una cosa- Però això em passa, que vaig com... També em dóna ic, tot i Sí. que jo a Roma t'ho que l'he fet 50 vegades, quan tu saps on vas i l'altra persona no sap on va, i llavors has de girar, però és tipus, com que no sap on va, la curva no es fa bé, saps? I li dius... Has d'anar fent, no, cap aquí. Cap allà. Has d'anar- Ara girem a més aquí. parlant, que no pots dir-li... jo he de dir que acostumo a saber on vaig. O sigui, Jo no. normalment quan anem les tres, jo sóc la que acostumo a saber. Sí, jo mai sé on vaig. I sempre és allà i les tres segueixen caminant dreta. A la dreta. dreta. Sí, molt fort. Vale. Buah, és que, no sé, és que ara no sé si són X, ara ja m'heu fet dubtar. Quan, jo què sé, estàs coneixent algú i, jo què sé, aneu a fer algun plan exterior i tal, i estar en un establiment públic, i jo què sé, és que per mi va el simple fet d'anar a una botiga de roba i que agafi alguna cosa i després ho deixi sense com deixar-ho malament, per mi ja això és X. És que no sé si és X o red flag. Però això és ser Però, un per mi- maleducat. Ja, però hi ha molta gent, la gent ho fa, això. O Hi ha molta gent que ho fa, ho deixen O inclús a tu o qualsevol jo ho lloc. haurem fet alguna vegada. En plan, no dic de tractar malament algú, això és red flag, però pel simple fet que igual ho fa sense voler de deixar algú, en plan... Home, però es tracta malament. I que Home, diguin, tu "Esa has agafat esa un la feina". pantaló que Això ja- estava plegat, Ic. el tornes plegat. O sigui, òbviament, potser no plegaràs igual Clar. que hi ha molta el gent que no ho treballador fa. del Massimo Dutti, Òbviament que òbviament. no, però a mi... Bueno, clar, és com rebuig, no sé, no m'agrada. Per mi, una mica raro és la gent que escolta els seus àudios constantment, saps? Tipo, envia un àudio i se'l posa a escoltar. És com, per què? Ai, és que vull saber com ha quedat. Ai, ho O faig. sigui, algo molt important, sí, dius, hòstia, a veure si s'ha Sí. interpretat. Ah, bueno, per però, veure. Però quan és una tonteria... tia, arribo en 5 minuts. Tia, arribo en 5 minuts. Va, saps? La gent que mira molt com els vídeos o alguna que fa, saps? Com que revisa molt. Si jo, per exemple, Vale. estic amb un tio, vale? Uf, i es fa ja una foto ves. al És que mirall. els tios que tenen I llavors xarxes després, socials, mirall, cuidado. mirall. I és en plan, ai, què estàs mirant? Ah, no, la meva... O tota l'estona, a veure, què t'agrada més? Aquesta o aquesta? Ja, però aquí no em veus? Ja, però No, aquí no, i aquí. Llavors, veus que estan tota la tarda en bucle, mirant el seu vídeo, en el seu TikTok, que estan a punt de penjar en bucle, en bucle, en bucle, en bucle. Per mi, si t'agrada fer-te foto, genial. O si t'agrada penjar, genial. Però, tio,
no estiguis mitja hora ja O- mirant la foto. Rodeixa't de O ho fas tu persones que sol, també... Ho fas Mira tu tu sol, sol, no però- cal compartir-ho. T'acabo I de ja fer una està. foto, no cal que l'estiguis no mirant cal. tot el rato. A veure, a mi m'agrada ajudar en això, tipus, ai, m'agrada més aquesta, m'encanta, Sí, quan m'ho Sí, Sí, però sí, imagina sí. que tu em fas una foto, ¿vale? Llavors ja, del moment en què tu em fas la foto fins al final, jo ja estic ja amb el mòbil així, en plan. Sí, t'escolto, eh? Ja, ja. La ràfaga. El live. Mm. A veure, em Bueno, cal per alguna cosa, saps? seguint amb això, quan estàs parlant amb algú, tipus, estem prenent un cafè, vale, tu i jo, i t'estic explicant, ja, però és que la meva mare i jo ens hem enfadat molt, i a sobte comença, ja, es fa una foto. Per mi això ja No no, la sí dic. que és falta de Però respecte. són coses que, que És fa no, Clara, però, eh? no, però Bueno, t'ha sí, escoltat, però però t'ha fet un cop s'ha i fet ho un fa. selfie. Ah, no, Un altre ic. no. Per sortir Que d'aquest ràbia. bucle que jo crec que s'estan anant de lo que és un ic. Vas a veure una pel·li i el tio agafa... Ah, vale, porto jo. Se li cauen les crispetes. I se li cauen les palomites, tio. I Molt que ic. segurament se't cauen també perquè està molt ple el pot, però que se li caiguin a ell en plan, tio. Pues no em diguis que ho portes tu. Ho porto jo, si vols. Em dóna molt ic, em acabo de pensar, tipus, les típiques cantimplors que has de com fer, pues que faci com aquest soroll de... No sé, Ai, no he sortit no te amb- pillo. amb Tipus, atlètics. jo què sé, I 55. aquestes ampolles que són el tap aquest així, que és Que pujar has de pujar-lo. Ah, les de córrer. Sí, Vale, hi ha vale. com una manera de fer-ho com, no sexy, però tipus, bé, Ho tipus... pots... Però quan comença... Les de córrer o les de que has d'apretar perquè surti? Tipus, tia, totes les de... No, jo tinc una La que de has Zoya. d'apretar. A veure, no la cantimplora de gimnàs. Ah, l'ampolla d'aigua que té el fitorro. Ah. És que has dit la... Què ha dit? Ah, ampolla. Jo he entès la del gym o la Sí, jo també d'aquesta havia de- entès. Jo tinc una de que has plàstic, d'apretar. de plàstic, Sí. però que és Sí o reciclat. sí en plan, faràs. Pots tornar-la a Però utilitzar. aquest sorollet de... Ja. Saps? Cansa. O la gent que amb aquestes ampolles... I és que jo ho faig molt, però és que si jo veig un tio que estic coneixent fent això, dic, buah, xaval, que deixes la llengua enganxada perquè fas el vacío d'aire Terrible. i deixes la llengua ja. I fa com... No m'agrada. Jo no ho he fet. Jo ho faig molt, sempre, de fet. Jo no. Però si estic coneixent algú, clar, no em posaré... Allà, això amb la llengua. I la meva última... O sigui, el meu últim ic que m'he posat és quan estàs explicant alguna cosa a algú i et mira com molt heavy, molt fixament. Ja. Tipo, que no sé fins a quin punt m'estàs escoltant o estàs És com ganes de... empanat. Joder! O Reacciona! dius una broma i fas Volver-li jaja, i tu com apartes la mirada però hi segueix. Saps? És I després et diu, ai, no seas tímida. com allò que ets superintimidada és com ic, tipus, para de mirar-me Sí, tant. odio que em mirin, odio que em mirin. Sí, està bé que et mirin, que Odio que em t'escoltin. mirin. O sigui, que em mirin Però tant? tants segons fixament, no aguanto la mirada. I en silenci i ell mirant així. No, Ja. no aguanto. Bueno, després de dir tots aquests X, sense que la gent s'ho prengui malament, perquè aquí diem de tot, I també ho fem i ho nosaltres. fem nosaltres perquè, com hem vist, la majoria potser ho hem fet, però és en un context de conèixer algú que dius, ara no toca. Però Com que t'ha fallat, sí. saps? I és una cosa superabsurda, però no També li per pots mi ni són dir, coses que- perquè... Tampoc pots posar en pes com per... No. Joder, vale, ara no el No. puc deixar No és de un conèixer, contra, però és- compta molt. Però sí que a vegades et pot generar un... Clar, Què però no li faig pots dir en ara, plan, eh? no, bueno, és que et deixo perquè... És que cal que beus aigua poses la llengua. És que no. En Ja. fi. Però bueno, qui som nosaltres, no? Exacte. Un episodi chill, eh? Episodi Sí. chill, resaca. Curtet, jo crec que serà, Ja haurà està. sigut curtet. Sí, però ja va bé, un chill i ja Post-carnaval, tingueu en compte. Esperem que us hagi agradat. vindrem. I això ens veiem és- d'aquí 2 setmanes. Això és... Pico 3! Pregunteu-li com s'ha